Aire Europa patrocina els esports. Molt més pel Real Mallorca després de la important victòria davant la Unió Deportiva a Las Palmas. Avui ha tornat a entrenar i demà gaudirà d'una jornada de descans per ja començar a preparar el partit del proper dilluns a les 9 del vespre. Vull recordar que dilluns a les 9:30 no tindrem l'habitual edició de Fora de Joc, perquè s'estarà jugant al partit. Sí que la farem el proper dimarts a partir de les 6 del capvespre, Fora de Joc en directe dimarts 6 del capvespre. Doncs bé, avui Maeta Molango ha parlat, i quan tothom se pensava que tornaria a dir que el Real Mallorca pues, ha de lluitar pel playoff, cosa que no diu Vicente Moreno, Maeta Molango també té la mateixa lliçó. Han d'anar partido a partido. Escoltin. Muy contento de ver que a diferencia de otros, pues estamos en una zona tranquila y que podemos ir ahora a los campos pues con la ilusión de ver hasta dónde somos capaces de llegar. En lugar de ir atenazados a Las Palmas, pues ir con la ilusión de decir, bueno, viniendo donde venimos, habiendo jugado contra los que hemos jugado en campos complicados, pues sinceramente para nosotros ir ayer a Las Palmas fue como ir a, no sé, a Old Trafford o a San Siro. Y lo digo de verdad. Candidatura a ganar al Zaragoza. Y luego ganar al siguiente, y luego al siguiente, y luego al siguiente. Y al final, pues, que si al final de ese camino la consecuencia es estar en playoff, que sea una consecuencia de un buen trabajo que se hace cada semana. Com a mostra, el conseller delegat no vol parlar de que han de defensar la situació que tenim. Situació sisena a la classificació i de disputar el playoff. Ell diu partido a partido. Quan tothom, i ahir el programa Fora de Joc, un dels nostres tertulians, que era Xixi Soler, el nou president dels veteranos, ell pensava que el Mallorca ha de lluitar per mantenir el playoff i després ja veurem, perquè fins i tot pot pujar directament perquè matemàticament els dos primers encara no són de primera divisió. El Mallorca ve de darrere. Ara mateix jo crec que la plantilla i l'entrenador se veuen competitius superiors a qualsevol equip i esperen que dilluns pues, tinga nostre també. A un equip amb una situació un poc pitjor que la d'Espanya pues, també poden sumar aquests punts que m'ho ficaria de ple a la lluita. Per créixer ha de tenir present el que has passat malament i no valorar sempre el bo i el bé que t'avancen les coses, no? Jo també m'he quedat amb una cosa que ha dit, que si ganem els 36 punts sabem coses grandes. Anar. Claro. I estic segur que ell no sou inferior, que pot perdre un punt. Però jo ara mateix, ho puc dir jo, no veig un equip més en forma que el Mallorca. No veig cap equip superior al Mallorca. No veig un equip més en forma que el Mallorca. No vol cap equip superior en el Real Mallorca, coincidim amb Xixi Soler. Doncs bé, també hem de parlar amb Xixi dels veteranos. Nou president, substitueix a Julià Mir i diu el següent. És abarcar totes les àrees que se poden tenir tots els afiliats. Evidentment, hi ha veteranos que tenen 70 o 8 anys. No me mires a mi. Jo estic com ells. Hi ha gent que pot jugar, hi ha gent que no pot jugar. Evidentment que hem de cercar gent que pugui jo perquè és que fa representació, però a vegades també s'ha de tirar o s'ha de menester gent que no pot jugar, que no pot jugar. Gent que on vaig se'n recordin d'ells, també. No només és jugar partits, hi ha més coses que s'han de tenir, sobretot també que si se pot tenir aquesta situació, però si un ho passa malament un dia, pot-li donar una mà en el sentit de... No li diré res, però donar una mà que tingui un lloc on... Moure voltes per intentar aconseguir que aquesta persona no passi tan malament. Exacte. Aquestes coses. I que tothom ho passi bé. Doncs li ha sortit un rival, que és Mallorca Legend. Mallorca Legend és, com hem de dir, els jugadors més recents, més famosos, més coneguts. I sembla que hi ha un enfrontament. I nosaltres li dèiem, perquè no intentau juntar-vos, vegin el que va dir. Totalment diferent. La formen també jugadors del Mallorca amb uns altres objectius i tothom és lícit de fer el que vulgui. Jo deixem que la porta de l'associació estigui oberta. Això és una bona... El que passa que si hi ha uns estatuts, hi ha unes normes també, doncs m'ho han de dar un poc atenció. Res més, però... Però estaries tu dispost a xerrar i... Aglutinar tot. Sempre i quan paguin la quota... No crec que estigui per pagar una quota. No ho sé. No ho sé. Bueno. Tot costa. Bueno, va. Sí.
Yo no sé la idea que tienen. Yo siempre he apostado por lo yo lo considero que el Mallorca es un Mallorca único, es decir, por eso aglutinaros. Yo siempre he apostado por estar todos y lo que ha dicho Chichi, pasar un rato entre compañeros de todas las edades y luego el que esté en disposición de jugar. No hay nada, gente, pero, no sé que hay ninguna lucha. Deixem aquest tema i anem a parlar de Celta Balears. Líder ja en solitari, li treu 4 punts en el Villarreal B. Diumenge jugarà dins el camp de l'Espanyol B a intentar sumar tot el que sigui puntuar a fora, es vol perquè sigui el líder d'aquest tercer grup. Canari, jugador del Balears, parlava de la situació actual. Pues sí, la verdad que muy bien, muy contentos estamos pues, de la dinámica que lleva el equipo. La verdad que no podemos pedir más. Sí, nosotros ya lo dije en varias ocasiones que nosotros miramos el hacer, digamos, fase de ascenso y bueno, sí, está claro que si llegan las últimas 5 o 6 jornadas y podemos luchar por la liga, está claro que lo haremos. El equipo lo componemos 21 compañeros, 21 jugadores y ahí reside nuestra fuerza, ¿no? El que salga quien salga pues lo va a hacer bien, lo vimos ayer, que pues, Sam no pudo por temas de... desde que estaba malo jugar y bueno, sale Hugo Díaz y mete gol, ¿no? Al final creo que competimos todos, luchamos por el de al lado también y eso es nuestra fuerza, que cuando que falle un compañero tenemos otro al lado que lo va a solucionar. Demà tenim bàsquet a les 8 del vespre en la pista del Palau Municipal d'Esports Somos. El Iberojet s'enfrontarà en el Palencia. Atenció, perquè va per davant de l'equip mallorquí en 2 victòries. Ha guanyat 16 partits, mentre que l'Iberojet n'ha guanyat 14. Han desmentat que actualment l'Iberojet de bàsquet es troba en el lloc número 9, és a dir, que es troba ara mateix en zona de play-off. Recordem que manquen 8 partits per a acabar la lliga. Damunt d'aquest partit, damunt l'encontre davant del Palencia, Alonso, el tècnic, deia que han de ser valents, han d'anar a guanyar perquè ja no poden perdre ni cedir més punts. El margen de error a medida que van avanzando las ligas y quedando avanzando la liga y quedando menos jornadas es menor, ¿no? Por lo tanto, pues bueno, sabiendo que de aquí al final cada partido que jugamos es prácticamente pues eso, una final, prácticamente digo, porque no será una final, porque siempre habrá un partido después, ¿no? Hasta la última jornada. Pero sabiendo que la trascendencia de cada partido que juguemos es ya realmente alta. Yo creo que hemos demostrado ser valientes muchas veces. Día de Betis, de Bilbao, o día de Palencia, también allí, cuando le dimos la vuelta a un partido que perdíamos por 14. Pero ahora hay que dar un paso al frente ya definitivo y no cometer los errores o dejarnos las victorias que nos hemos dejado en alguna de las últimas jornadas, ¿no? Amor prou, que han d'anar per totes i sense por. I ara sí que valora al rival, al Palencia. Demà a les 8 són Moix. Con la llegada del nuevo entrenador pues han conseguido 5 victorias. El otro día es cierto que perdieron contra Betis, pero compitieron muy bien durante 3 cuartos, dominando prácticamente en esos 30 minutos. Y bueno, con excelentes jugadores, con jugadores de mucha experiencia en la categoría. Se han reforzado ahora bien con un Aranitovic, un base escolta y un jugador interior. Y bueno, pues jugadores de muchísima calidad. I això és tot perquè fa referència a esport. Recordin més informació esportiva cada dia, de dilluns a divendres, de 2 a 3, a Canal 4 Ràdio, l'edició de Ràdio de Fora de Joc, i també cada segon, cada minut, en el nostre diari digital Mallorca Esports. Gràcies per la seva atenció, adeu-siau i bona nit. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto. Muy pronto. Air Europa. Cada detalle cuenta.